Els Mossos detenen un home de 44 anys per conduir 23 quilòmetres en direcció contrària a la C-17 i sota els efectes de l'alcohol i les drogues. El Carme, l'última galeria d'art de Vic, abaixarà la persiana el pròxim 12 de gener després de 40 anys. Osona Cuina aposta per les noves fornades de cuiners per impulsar la gastronomia del territori. Víctor Niubó es converteix en el nou cap de colla dels Segals d'Osona després del final del mandat d'Anna Tió. Els Mossos d'Esquadra van detenir un conductor a Osona per circular 23 quilòmetres en direcció contrària i sota els efectes de l'alcohol i les drogues. Els fets van succeir dissabte passat, a 5:15 de la matinada, quan el telèfon d'emergències va rebre diverses trucades alertant d'un vehicle que circulava en direcció contrària per la C-17, prop de Gurb. Ràpidament es va muntar un dispositiu policial per localitzar el vehicle infractor, que va ser aturat dins del terme municipal de Montesquiu. Els Mossos li van realitzar la prova d'alcoholèmia i va donar un resultat positiu de més del doble de la taxa permesa legalment. A banda, també se li va realitzar la prova de detecció de drogues, que va donar resultat positiu en cocaïna. El detingut, un home de 44 anys i veí de Badalona, va passar el mateix dia a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Vic. El Carme, l'última galeria d'art de Vic, tancarà les seves portes després de 40 anys de trajectòria. Una galeria que ha esdevingut un destacat a la capital d'Osona. Fundada per Joan Oms i Margarita Capdevila l'any 1979 i dirigida des de l'any 2000 per la seva filla Mita Oms, tancarà el pròxim 12 de gener per motius personals. És un projecte de família, un projecte que van obrir els pares, que ells el van engegar i els fills hi han participat, abans hi han fet participar també, els hem ajudat quan ens ho han demanat. Les causes són personals perquè jo estic treballant aquí a la galeria i estic treballant amb el meu marit. Ara no arribo tot, la galeria és una feina que és apassionant, dedica moltes hores, però també és molt absorbent. I s'hi ha d'estirar al 100%. El meu marit també l'estic ajudant i tampoc el puc ajudar prou si tinc les dues coses. Llavors, el primer trimestre del 2007 va ser una mica fluix i jo també em vaig espantar i vaig decidir que tancàvem la galeria. La galeria ha anat acumulant tot un fons d'art amb obres de primer nivell com de Miró, Tàpies o Plensa, entre d'altres, que ara s'acumulen en un magatzem i que s'aniran posant a la venda sense cap mena de liquidació ni de disminució de preu per evitar desvaloritzar els artistes ni els clients que han tingut durant 40 anys. El fons d'art consisteix en pagar una quota cada mes, que aquesta quota queda a compte de pintura, escultura, obra gràfica, o el que vengui a la galeria. Llavors, nosaltres, els pares van fer diversos socis i en aquests anys s'han anat fent socis i la gent ve a comprar, aquests clients venen a comprar quan ells volen, quan hi ha una exposició que els interessa, però si no els interessa, hi ha una part, que és la del fons d'art, que és la que poden venir a comprar encara que no hi sigui de l'exposició. I no mal vendrem, ni farem res mal fet per fer ni ferir els artistes i les seves fundacions o bé els clients. Abans de tancar definitivament, el Carme acull fins al 12 de gener una exposició de pintures, dibuixos i l'obra gràfica de l'artista Josep Guinovart. En primer lloc perquè és en Guinovart, ja ho teníem programat, i és un artista de la galeria. I és un artista que a nosaltres ens va ajudar molt, en Guinovart era una persona molt generosa, venia aquí a muntar les exposicions, bé, els muntàvem nosaltres com si fos la millor exposició que feia a Barcelona o a Nova York, i nosaltres ens feia sentir importants. Ens hi vam fer amics i com que es feia estimar, l'estimàvem. I després era per nosaltres era un honor col·laborar amb l'any Guinovart de forma oficial. El Carme de Vic ha escenificat 40 anys de pedagogia artística per a tots els públics, amb centenars d'expositors a la capital d'Osona i l'edició de 30 llibres d'artistes en català. Thank you.
Osona Cuina celebra els 20 anys de vida apostant per rejuvenir el col·lectiu. Històrics com Josep Girabent, Nando Jubany, Joan Font i Manel Molera han optat per fer un pas enrere i cedir el timó de l'entitat a cuiners de les noves fornades. El nou president, Jordi Aromí, responsable de l'Arca de Santa Eugènia de Berga, destaca que un dels fets distintius de la nova etapa és la descentralització de la cuina osonenca. Tenim baixes, però tenim incorporacions noves. Tenim en Ferran de Cala Cinta, el Lluçanès, Cassola, i després a l'altra banda, Vilanova de Sau, tenim la Maria de Ferrer del Tall, no? també de la cuina d'abans, Cassola, la famosa cap i pot, he sentit, i busquem una mica això, de centralitzar, no? També ens movem una mica en poblets, l'Edu de Cal Jutge d'Aurís, jo aquí a Santa Eugènia de Berga, i també és important, no?, moure'ns una mica per arreu d'Osona i que no se'ns quedi tot centralitzat. El rejuvenit col·lectiu, on la mitjana d'edat ronda els 30 anys, s'ha marcat com a objectiu situar la comarca d'Osona al capdavant del mapa culinari nacional. Osona, bueno, és des del porc, de la tòfona, sobretot la tòfona és el nostre cello, no? El que ven Osona. I ara més estem en plena temporada. Els bolets i la boira, no? La boira, que no té res a veure amb el món del menjar, però sí que, vulguis o no, la boira ens dona un tret a tots els aliments que tenim aquí a Osona. Aquesta humitat, la terra més humida, doncs ens dona la patata, el bufet, per exemple, altres productes agraris, no?, que potencia el sabor aquest. La nova fornada d'Osona Cuina ja s'ha posat a treballar. De moment, al gener tornaran les jornades de la tòfona a tots els restaurants i organitzaran novament el dijous llarder a la plaça Major de Vic. Bueno, al gener comencem ja amb les jornades de la tòfona, tots els restaurants amb plats, menús, potenciar-ho sobretot, ja que és el nostre producte estrella. Després ja ens ve el dijous llarder amb el típic a plaça de Vic, amb el porc, fer entrepans, fer tapes, fer arròs, fer una mica de tot. I més endavant tenim alguna cosa muntada, també de jornades, de fer cada restaurant amb un producte, no? Tots fer un plat o menú o el que sigui, i van sortint cosetes. Diversos restauradors es van unir el novembre de 1998 a Osona per reivindicar la seva cuina i el seu producte. 20 anys després, l'associació continua amb la tasca perquè la gent percebi Osona com un lloc on es menja bé. Víctor Niubó és el nou cap de colla dels Segals d'Osona. Així ho han anunciat aquest dilluns a través de les xarxes socials en un canvi provocat pel final del mandat d'Anna Tió, que ha tingut un any de pròrroga pels bons resultats obtinguts per la colla les darreres temporades. Víctor Niubó ha destacat que per a ell és un repte assolir aquesta responsabilitat de la que ha titllat com una de les colles històriques del nostre país. Doncs un orgull i un honor. Crec que el Segals és una de les entitats més importants de la comarca d'Osona i bé, és un orgull estar al capdavant d'una colla històrica. Estem al top 15 de les colles a Catalunya, per tant, jo crec que a vegades la gent d'Osona no es fa la idea del nivell de castellers que tenim aquí. Som una colla important a Catalunya i és un orgull estar al capdavant. La temporada que ve, doncs, hi tenim moltes esperances posades perquè tenim un nou cap de colla que té totes les intencions i ens assegura una certa continuïtat en la trajectòria que hem estat fent, perquè ell ja ha estat, en certa manera, implicat amb la tècnica, i esperem poder repetir i millorar els castells d'aquesta temporada anterior. La colla castellera ha realitzat una gran temporada aconseguint la 14a posició a la classificació final del concurs de castells de Tarragona. A banda, van viure una jornada històrica a la plaça de la catedral de Vic en alça i descarregant un 5 de 8. Bé, la temporada ha sigut una temporada excepcional. Potser ens ha faltat la cirereta, mediàticament ens ha faltat la cirereta d'aquell 5 de 8 de la temporada passada, però jo personalment faig una valoració igual o potser millor fins i tot que la temporada passada, per la seguretat amb la que estem fent els castells i sobretot per l'intent del Pilar de Set en Folre que vam fer el concurs i la nostra posició al concurs, que són coses que no passen cada dia. Un dels principals objectius de Niubó com a cap de colla és fer-se més presents a la comarca d'Osona. Sobretot fer-nos més presents a la comarca del que ho som i poder arrossegar més gent. El Segals té el potencial per ser una colla puntera al món casteller
I sobretot el que volem és fer veure això a la comarca i que la gent ens acompanyi per poder estar al capdavant del món casteller. Que la gent entengui que fer castells, tot i que òbviament porta un risc implícit, no porta més risc anar un dissabte a la tarda a jugar a futbol. Els graus de lesions són més o menys els mateixos, que som una gent molt inclusiva, que tothom que fica un peu al local se sentirà bé. Els Segals d'Osona es defineixen com una colla que inclou a tothom en les decisions perquè coneix la importància de saber escoltar les diverses opinions, tant les dels més petits fins als que porten tota la vida als Segals.